este protocol ve avalat per els estatuts, que a més se fundamenten en la Constitució, i ve avalat per la llei de 8 de 2010 de la Generalitat, que és la llei integral de reconeixement de dret a la identitat i expressió de gènere de la Comunitat Valenciana, on diu que totes les universitats han de respetar els drets de la Comunitat Valenciana, han de respetar els drets de les persones que tinguin o se manifesten voluntàriament amb una expressió sexual o de gènere diferent a la de naixement, i a més que s'han de dotar d'un protocol. El Codi Ètic ha sigut un procés participatiu, on han participat tota la comunitat universitària, tant PAS, PDI com alumnes. Això ha fet que arribarem a 7 valors fonamentals, com pot ser la honestitat, la integritat, la llibertat, la responsabilitat, i normalment sí que hem notat en tot aquest procés participatiu que no sols la comunitat universitària tenia que tindre uns deures, sinó que també la pròpia institució. És un home premiat, és un Jaume I, té patents que a tota l'economia valenciana li han fet molt de favor, i tota la indústria ceràmica s'ha beneficiat, i per tant tota la comarca s'ha beneficiat de les seues aportacions. El balance de las cuentas de este ejercicio ha sido que, conforme al presupuesto del ejercicio 2017, se han ejecutado de conformidad a lo establecido en el presupuesto, y destacar fundamentalmente el cumplimiento de la estabilidad presupuestaria, sostenibilidad financiera, así como de la regla del gasto. Se lleva también a este Consejo de Gobierno la modificación de crédito, dado que hay un remanente de tesorería positivo, que va a permitir soportar, conforme a la disposición adicional 26ª aprobada en los presupuestos de la Generalitat Valenciana, el pago del 100% de la carrera profesional del personal de Administración y Servicios de la Universidad Politécnica. Que es importante destacar para un futuro la puesta en marcha ya de un plan plurianual de financiación que permita a la universidad, al margen del esfuerzo que está haciendo, poder tener un nuevo escenario presupuestario que nos permita en un futuro hacer mayores cambios.